començament aquesta jornada, agraint la participació de tots vostès i per començar a inaugurar-la té la paraula el senyor Miquel Ribé, president de la Fundació per la Indústria. Bona tarda, sí, bona tarda a tothom. Bé, com que anem molt apretats d'horari, el senyor Blanco ha tingut una urgència última hora que ha trasbalsat una miqueta la ponència i la jornada. Agrair que estigui aquí tant el senyor Blanco com la senyora González i li dono ja immediatament la paraula al senyor Blanco perquè pugui començar. Gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies. A veure, disculpar-me d'inici perquè vam canviar aquesta jornada de data fa unes setmanes i ara per poc l'hem d'anul·lar, però no volia deixar d'estar 30 minuts aquí amb tots vosaltres. Llavors, seré molt ràpid i molt puntual. Primer de tot, saludar a la Fundació per la Indústria, al Gremi de Fabricants de Sabadell, per la seva invitació. Segona, transmetre també una salutació als membres de l'Ajuntament de Sabadell que ens acompanyen, als assistents, i també he vist a la llista d'assistents que hi ha bastants excompanys de la Generalitat i, per tant, saludar-los també molt cordialment. I sense més, estructurar la presentació aproximadament en uns 20 minuts o així, perquè crec que la part més interessant pot ser la part de col·loqui que n'hi hagi després. Per tant, vaig a intentar compartir pantalla. Perfecte. Jo crec que ara es veu bé. Es veu bé. Perfecte. Doncs aquí, situar una mica la presentació, explicar què és el que ha succeït, on estem i quins instruments ens porten endavant el pla de recuperació. El primer element és d'on venim. O sigui, si tenim en compte com estàvem fa un any, segurament ara estàvem parlant prèviament a començar la presentació que segurament haguéssim signat que es pogués fer un mobile presencial en directe, fins i tot amb situacions sanitàries, moltes precaucions sanitàries, però que han permès que vagi endavant i que ja és un senyal important d'activitat. D'on venim? Doncs, tots sabem la situació severa que es va viure i que es continua vivint en part actualment derivada de la situació de pandèmia i les reaccions que es van tenir a nivell de política econòmica. La primera, i donaré pinzellades molt ràpides. La primera, els recursos que es van esmerçar per la crisi per fer front a totes les despeses derivades de la Covid-19 van arribar a l'entorn del 20% del PIB. Si això no s'hagués fet, doncs l'escenari hagués estat molt més complicat, com indiquem aquí. Aquests recursos van ser dedicats 9 de cada 10 a despeses per fer front, com deia, als efectes de la pandèmia, des dels ERTOs, incapacitats temporals, prestacions per a autònoms, despeses sanitàries i altres despeses associades a la pandèmia. Això, a poc, evidentment, i la vacunació és el primer element, ha anat variant. La vacunació arribarà al 70% de la població a finals d'agost, tot avança de manera adequada. Els pressupostos generals de 2021, generals de l'Estat de 2021, ja incorporen aquest factor del pla de recuperació, al qual em referiré posteriorment, i, per suposat, la notícia principal és el pla de recuperació que ara detallarem d'una manera més clara. Les previsions, i aquí fent una mica esment de les previsions oficials, veuríem que a partir de 2022 es recuperaria els nivells previs d'activitat, els nivells d'activitat previs a la pandèmia i, per tant, en aquesta línia, la majoria de sectors així ho mostren. Si veiem aquí, en els pitjors moments, aquesta situació de 3,5 milions de treballadors en situació d'expedient de regulació temporal d'ocupació,
per passar actualment a un entorn de 500.000, només queda un 20% dels ERTOs, molt associat, evidentment, a sectors marcats per la mobilitat i la sociabilitat, com és el turisme i altres sectors del servei. Respecte al dèficit públic, doncs, òbviament, l'any passat es va batre, no només a Espanya, sinó a tots els països europeus, un rècord històric i la voluntat és redreçar-ho, conforme es recuperi el creixement econòmic, redreçar-ho per situar-ho a la senda del 3% o baixar del 3% del PIB a l'entorn de 2024 a 2025. El pla de recuperació, i com deia, sent molt breu, doncs, a veure, farem algunes reflexions estructurals, algunes més d'explicació del pla i, finalment, les línies a les que es pot acollir la indústria, que, sens dubte, és la part més interessant per les empreses. La primera, la part més estructural. 3 reflexions molt ràpides, que donarien per 3 classes cadascuna, però que anem a intentar fer 3 reflexions ràpides. La primera, hem de tenir certa visió d'on estem a nivell estructural de les revolucions tecnològiques. La professora Carlota Pérez, de la University College London, i que es dedica a estudiar això des de fa molt de temps, ens indica que la història importa, que cal entendre en quin moment de la revolució tecnològica actual estem. Si això ho apliquem, veiem que tota crisi tecnològica tota revolució tecnològica té una part d'irrupció, de frenesí, després una part de reacomodament i, finalment, sinergia o maduresa, que el que fa és que totes les seves externalitats positives es reparteixin, per dir-ho així, es difonguin en el conjunt de l'economia i de la societat. Aquesta estructura que ella ha anat estudiant i s'ha anat donant a les diferents revolucions que hi ha hagut des de la revolució industrial, ara ens situa en aquesta última, on ella creu que estem al final de l'interval de reacomodament d'aquesta revolució de la informàtica i les telecomunicacions iniciat en el darrer quart del segle XX i que ara estaríem entrant, segons ella, en una etapa de desplegament, de sinergia, de maduresa i, per tant, d'aprofitar al màxim aquests avantatges tecnològics. La segona referència més estructural és la de Mariana Mazzucato, en 2 elements, el de l'estat emprenedor i el de les missions, l'economia per missions. L'estat emprenedor, que ens indica com la inversió pública pot ser una gran palanca de la inversió privada i adreçar a nous mercats, a noves missions, en aquest cas a grans projectes tractors, a través de la inversió pública, mobilitzar inversió privada i mobilitzar transformacions de sectors. I, finalment, el paper de la política industrial, on el que tenim és que la política industrial, que tradicionalment no havia estat al centre de les grans polítiques o dels grans plans de recuperació, dels grans plans econòmics, per primera vegada en molt de temps està en el centre tant a Espanya com al conjunt de la Unió Europea. Per tant, tenim una oportunitat de reindustrialitzar, tenim una oportunitat de guanyar aquesta autonomia estratègica oberta, aquesta sobirania industrial que tant s'ha parlat durant la pandèmia, quan no hi havia mascaretes, respiradors, o ara, per exemple, quan veiem la crisi dels semiconductors a la indústria de l'automòbil, i, per tant, aprofitar aquest moment per mobilitzar inversió industrial, aprofitar aquest moment per situar de nou la política industrial al centre de la política econòmica. Fetes aquestes reflexions estructurals, anem ja a el que seria el pla de recuperació. La primera, me'n vaig, però com ja segurament ja tots ho tenim molt clar, aniré directe a les actuacions que anem. Això fa un any, 21 de juliol del 2020, acord històric, ampliació del marc financer plurianual europeu del 21-27, on
s'amplia en 750.000 milions d'euros, principalment a través d'un mecanisme de recuperació i resiliència i que es distribueix als estats membres per criteris de població, PIB per càpita i atur. Això ens situa, com veiem en aquest gràfic, en el primer país de la Unió Europea en dotació de fons de recuperació. Això també ens situava amb el deure moral de ser el primer en tenir el pla de recuperació aprovat. I això ja la setmana passada, fa 2 setmanes ja, va passar les setmanes tan ràpid, fa 2 setmanes, el 16 de juny, ens va visitar la presidenta de la Comissió Europea per anunciar l'aprovació i el 17 de juny s'aprovava en el Col·legi de Comissaris a Brussel·les. Per tant, primer país que té el pla de recuperació aprovat després de més de 7 mesos de negociació amb la Comissió Europea, des de l'octubre fins al mes d'abril, en què es va presentar el pla definitiu amb un rigor i amb un control com, jo no sé si mai, però poques vegades s'havia vist. És a dir, un pla que ha de respondre a les reformes marcades pel semestre europeu, un pla que ha de respondre a les fites i objectius associades a la transició digital i a la transició ecològica, i on la transició ecològica ha de tenir un mínim del 37% del total del pressupost i la transició digital un mínim del 20% del total del pressupost. I a més tenir totes les actuacions, garantir que tindran un impacte durador i a llarg termini. Això va de projectes, això no és un pla d'infraestructures o de demanda o de conjuntura, sinó que és un pla estructural i per actuacions que tinguin impacte a llarg termini. El volum de xifres, com indicava, són 70.000 milions d'euros en 3 anys, una quantitat absolutament excepcional que, si la comparem amb quantitats rebudes entre 1985 i 2010, per exemple, o entre 2000 i 2020, que va sortir un estudi recentment del Banc d'Espanya, se situen en aquests períodes llargs de 20 o 25 anys a l'entorn de 80.000 milions d'euros. Per tant, estem parlant que en 3 anys es rebran transferències per valor del que normalment es rebia en termes nets en 20 anys. O sigui, una ocasió excepcional i que, evidentment, no podem deixar passar. Com s'estructura el pla? 4 eixos, 10 palanques, 30 components. 4 eixos que són els que estan aquí en rodó: la transició ecològica, digital, la cohesió social i territorial i la igualtat de gènere. 10 palanques, de les quals ens situarem a la 5a, que és la palanca de modernització de l'ecosistema, modernització i digitalització de l'ecosistema empresarial, i aquesta palanca és la que rep un major percentatge de fons. Rep el 23% dels fons, entorn a 16.000 milions d'euros durant els 3 anys, i té dintre 4 components, dels quals ens situaré ràpidament el 12 i el 13. Com dèiem, aquesta és la distribució de fons per les 10 palanques. La 5a és aquesta que té el 23,1%. Totes les actuacions no neixen del no-res, sinó que s'ha partit de les estratègies ja existents prèviament, de les directrius generals de la indústria 2030, de les agendes sectorials, de les directrius de turisme, del marc estratègic de la PIME, etc. Per tant, parteixen ja de treballs que s'havien fet, de treballs que s'havien consensuat, per exemple, el marc estratègic de política de la PIME, amb la presència de tots els agents socials i validació per part dels agents socials. I arribem ja a el que serien les components d'indústria i PIME. En el primer cas, digitalització de sectors estratègics, modernització i sostenibilitat de la indústria i tot el que serien actuacions relacionades amb economia circular. La dotació pressupostària serà entorn als 3.800 milions d'euros. D'aquests 70.000, als quals se'ls afegirà el pressupost que ja teníem previst des dels pressupostos generals de l'Estat. Per tant, ens anirem
a una xifra encara superior. I en el cas de pimes, actuacions en l'àmbit d'emprenedoria, de creixement, de comerç, d'internacionalització i de digitalització de la pime, i l'import serà de l'entorn de 4.900 milions d'euros. Aquí tenim una mica els objectius que es volen assolir a nivell de mobilització d'inversions, a nivell de nombre de projectes innovadors, d'emprenedors formats, d'empreses a les quals se'ls dona suport. Una mica aquest és el recull d'alguns d'aquests indicadors. Quant al component 12, molt ràpidament, cada component del pla s'estructura en reformes i en inversions. Reformes que serien els canvis legals o canvis normatius, les reformes estructurals, inversions que veiem aquí, que serien les actuacions pròpiament, els capítols d'actuacions pròpiament dites. Estratègia, o sigui, en l'àmbit d'indústria, estratègia industrial. Una, aconseguir que ara que està la política industrial al centre hi hagi el màxim consens entorn a la política industrial i arribar a un pacte d'estat per la indústria. Ja s'ha treballat un text amb els agents socials a partir dels treballs que ha fet l'Institut d'Enginyeria d'Espanya, un text que s'haurà d'aprovar finalment al Foro d'Alto Nivell de la Indústria properament i validar, i que també s'ha posat a disposició dels grups parlamentaris perquè el coneguessin i fessin observacions. D'aquest text de Pacte d'Estat per la Indústria, finalment el que haurà de sortir serà una nova estratègia industrial 2030 i el cos principal d'una nova llei de la indústria. Hem d'aprofitar per tenir consens i per aconseguir reformar i tenir instruments per la indústria molt més actualitzats que no la llei d'indústria de 1992. Segona, en l'àmbit d'economia circular, reformar, o sigui, posar en marxa l'estratègia d'economia circular tant per l'àmbit municipal com per l'àmbit empresarial, i això ho farà la Secretaria d'Estat de Medi Ambient. I anant ja a les actuacions, què ens trobarem? Doncs, per una banda, primera actuació, plataformes, grans espais de dades sectorials a nivell digital. I aquí hi haurà 400 milions d'euros per desenvolupar un mínim de 4 plataformes sectorials, agroalimentari, mobilitat, salut i comerç-turisme, que el que es vol és tenir aquesta gran infraestructura de dades sectorials per habilitar la digitalització d'aquests sectors industrials i de serveis. Segona, aquí ja arribant a les línies més pròpies de la inversió industrial. 2.500 milions d'euros dedicats al programa d'impuls i competitivitat de la sostenibilitat industrial. I aquí dintre estaran tant les línies de suport a la inversió individual com les línies de suport als projectes de grup, als projectes col·laboratius dintre dels sectors, els coneguts com a PERTEs. Les línies 2 i 3, la d'innovació i sostenibilitat industrial i la de digitalització, tindran aquest any a l'entorn de 115 milions d'euros de pressupost cadascuna. Estaran adreçades a projectes d'inversió industrial individual d'empreses, tant pimes com grans empreses. Aquí novament introduir el tema això va de projectes, va de tot tipus d'empresa, també les pimes, perquè hi ha un continu rum-rum de que les pimes no participaran, etc. I això no és així, són les usuàries habituals d'aquestes línies. I, per tant, aquestes dues línies que, com deia, tindran aquest pressupost i aniran adreçats a projectes individuals, es publicaran a l'entorn del 15 de juliol. Es publicaran al BOE, concurrència competitiva i, per tant, cap qüestió estranya o desconeguda per les empreses. O sigui, projectes, tot tipus d'empreses, publicada a BOE i concurrència competitiva.
Línea 1, els PERTE, Proyectos Estratégicos para la Recuperación y la Transformación Econòmica, adreçats a cadenes de valor, on el primer que es publicarà serà el del vehicle elèctric, bateries, incloent els càtodes, les cel·les, tot el que seria el battery pack, la plataforma de vehicle elèctric i la indústria de components, i posteriorment tot el que arriben fins a l'àmbit del vehicle connectat. Tota aquesta cadena de valor, aquests projectes d'agrupacions empresarials, el que es farà serà, 1, aprovar en Consell de Ministres la memòria d'aquest PERTE amb la definició de la cadena de valor i les convocatòries que s'inclouen dins. Posteriorment, es publicaran les convocatòries associades que ja ens anirem pels vols de setembre. El PERTE esperem poder-lo aprovar en les properes setmanes i, per tant, ja estarem mobilitzant tant el que són els projectes individuals que parlàvem anteriorment com els projectes adreçats a cadena de valor. Això cal indicar que li hem d'afegir altres línies que ja també convocarem al juliol, provinents no del Pla de Recuperació, sinó dels pressupostos generals de l'Estat. I aquí es convocarà un pla renove de màquina herramienta, de màquina eina, dotat amb 50 milions d'euros i, per tant, això sortirà també durant el mes de juliol, esperem a finals, i també s'obrirà durant el mes de juliol el fons que ve a substituir a l'antiga línia de Reintus. I, per tant, 600 milions d'euros que s'obriran i que cada any s'aniran renovant, 600 milions d'euros anualment dedicats per tenir un fons de suport a la inversió industrial productiva de manera contínua. I aquí, novament, adreçat a pimes, préstecs participatius, etc. Amb això cobrim finançament, línies d'inversió per projectes individuals, tant en innovació industrial com en digitalització, i després projectes grupals en l'àmbit dels PERTE. I, per tant, amb un pressupost més que raonable, prèviament, fins a 2020, no havíem tingut pressupost d'ajuts notable a nivell d'indústria. En canvi, ara tindrem aquests 2.532 milions d'euros per 3 anys, als quals sumarem una quantitat aproximadament igual de capítol 8 de préstecs. Això són subvencions. Li sumarem una quantitat igual de préstecs provinent de pressupostos generals de l'Estat. I, finalment, dintre l'àmbit industrial, el que seria el pla de suport a l'economia circular amb 850 milions d'euros adreçats tant a empreses com a municipis i fet per la Secretaria d'Estat de Medi Ambient. Molt ràpidament, la PIME, reformes, llei de creació i creixement empresarial, nova llei de startups i, per tant, tenir un marc d'estabilitat i de creixement en l'àmbit empresarial. I, segona, diferents capítols d'actuacions que venen a reforçar instruments ja existents, en la majoria de casos, d'emprenedoria, de creixement, de digitalització i innovació, de suport al comerç i d'internacionalització. Els més novedosos en l'àmbit de digitalització, amb una dotació de 3.500 milions d'euros que va des del Digital Toolkit, software i hardware per a empreses que estiguin començant a digitalitzar-se, a cobrir tot el cicle de vida, elaboració de plans de digitalització, implementació de plans de digitalització i incorporació també de persones per fer-ho realitat. No em detinc, però us enviaré la presentació perquè la tingueu amb tots els detalls i alguns comentaris finals. Un, aquí tenim el calendari on el primer semestre, tal com ja estava previst, s'ha dedicat a l'elaboració i aprovació del pla. A partir d'ara, iniciem un calendari semestral on cada 6 mesos haurem de passar un examen d'execució del pla de recuperació i s'alliberaran o no els següents recursos en funció de si aquest examen l'hem passat i, per tant, aquí tindrem examen ex ante durant aquesta elaboració que ja l'hem passat
durante i ex post dintre del que és la justificació de tots els programes que es portaran en marxa. 70.000 milions al període 21-23 i la possibilitat de 70.000 milions addicionals fins a complementar els 140.000 que pertoquen a Espanya d'aquells 750.000 al període 24-26. I, per tant, això caldrà veure més endavant si Espanya sol·licita aquests, en aquest cas no són transferències com el 21-23, sinó que el 24-26 serien préstecs préstecs tous als estats membres. Finalment, insistir, això va de projectes, tot tipus d'empreses, convocatòries que es publicaran en BOE, els PERTE s'aprovaran a Consell de Ministres i es publicaran posteriorment les convocatòries en BOE, reforçar tots els instruments de suport a l'emprenedoria i al creixement de la PIME i estem dintre del marc d'ajuts d'estat i s'actua amb total transparència, concurrència competitiva, etc. Per tant, aquests són els missatges principals. No em vull estendre més perquè crec que el col·loqui, almenys si el podem tenir de 10 minuts, magnífic, i quedar a la vostra disposició per una propera visita, jornada, etc. que es pugui fer, i si pot ser presencial, encara millor. Gràcies. Moltes gràcies. Passem ara, doncs, a donar paraules al públic. Qui ens demani la paraula li donarem. Sisplau, si aixequeu la mà o faig que us veiem, us donarem la paraula. Endavant. El Jaume Barcial. Jaume Barcial, director de la Cambra de Comerç de Sabadell, tens la paraula. Bona tarda, secretari d'Estat. La meva pregunta es refereix a la component 13. Està el que és el programa de Digital Toolkit, és el que està molt més ben dotat, per tant, per digitalització de les pimes. La pregunta seria doble. Per una banda, quina és la previsió temporal perquè es faci efectiva, així com ens ha dit que les anteriors, doncs algunes eren sobre el 15 de juliol, per tant, quina és la previsió temporal? I segona, diguem-ne, com s'articularà aquesta digitalització de les pimes, diguem-ne, com es farà efectiva, si està ja dissenyat el procés. Gràcies. Doncs merci. Aquesta actuació la portarà en terme la Secretaria d'Estat de Digitalització i Intel·ligència Artificial i des d'ara es comencen a posar en marxa programes. Per tant, com deia, cobriran tot el cicle de vida inicial des d'aquest Digital Toolkit que va a microempreses que no estiguin digitalitzades a posteriorment el que seria pimes que vulguin fer el seu pla de digitalització, implementar-lo, incorporar persones, etc. Per tant, aquesta part inicial serà novedosa. Altres, ja el que fem és escalar programes com els que ja teníem d'Activa 4.0, que ja el tenim en marxa, per exemple, el Ministeri d'Indústria, l'Escola d'Organització Industrial, i que fèiem conjuntament amb les comunitats autònomes, en el cas de Catalunya amb Acció. Tots aquests programes s'escalaran i, per tant, tot això és progressiu i en marxa. Jo crec que a partir de juliol hi haurà novetats segur. Passo la paraula, si no m'equivoco, a la Marta Castell, secretària general de Textfor, que la veig aquí a la pantalla per ordre. Marta, endavant. Hola, bona tarda. Hola, Raül. Com estàs? Jo tinc una pregunta i un comentari. La pregunta és, quan ens estaves explicant tot el tema de la política industrial de cap a l'any 2030 i el fòrum de l'alto nivell, ara s'ha fet la proposta i ara s'ha passat als diferents grups polítics. Com molt bé, com ja deu saber, està dintre d'aquest fòrum d'alt nivell, o sigui que ja estem representats. Però la meva pregunta és, a nivell de política industrial general d'Espanya, estem considerant la política industrial que està marcant la Unió Europea? Perquè al final d'aquests 14 ecosistemes estratègics que va publicar el mes de maig, un dels ecosistemes és el nostre sector, la nostra cadena de valor, el tèxtil, i també saps que estem treballant, a Europa estem treballant una política
industrial específica del nostre sector. Aleshores, estem adquirint rellevància com a sector per tots els canvis que ens venen, tant a nivell d'economia circular com a nivell de digitalització, i és saber si teniu pensat, com teniu pensat complementar-ho amb aquestes tendències europees i si teniu pensat fer algun tema sectorial. Aquesta és la meva pregunta. Llavors, el meu comentari és en referència als PERTEs, que com molt bé saps estem en contacte també en els diferents ministeris, amb el d'Indústria és un d'ells. Conèixer que a banda del vehicle elèctric, que és el primer, que ja és el que s'ha anat anunciant públicament, els següents entenem que seran de cara al 22, una mica com que va canviant l'organització, coordinació va canviant una mica les perspectives a nivell de sector, concretament quines són de cara a l'any que ve, que ho complementaríem amb els Next Generation, amb els fons que ja s'estàs parlant, que ja ens has explicat tu. Vull dir que no estem esperant aquí el PERTE amb els braços plegats, ja saps que estem treballant amb diferents instruments, però saber una mica quines són les perspectives que hem de tenir concretament amb el nostre sector. Gràcies. Raül, només un comentari. Tenim 2 paraules més demanades i 2 en el xat. Ho dic per la gestió del teu temps. Si vols que les fem seguides. Molt bé, com diguis. Després. Doncs perfecte. Passem la paraula al Joaquim Coelho. Joaquim, quan vulguis. Moltes gràcies. A veure, hola Raül, jo tinc una pregunta en relació a la priorització. És a dir, jo crec que hi ha una cosa que m'ha quedat molt clara i és que els fons habituals i les maneres habituals per les pimes de demanar diners són les de sempre i, òbviament, això continua existint. Hi haurà més diners, serà millor per tothom, però les prioritzacions que teniu en el Ministeri, hi teniu sectors prioritzats, àrees de recerca identificades, quines són les àrees que creieu que poden ser més motor de transformació de la indústria espanyola? Passem la paraula al senyor Antoni Garrell. Toni, tens la paraula? Està silenciat? Gràcies. Bona tarda, secretari d'Estat. Si no hi he entès malament, has comentat que després d'aquests 2 primers anys hi hauria la voluntat d'un nou pla industrial. Si és així, amb quins eixos bàsics s'articularia? I ens queda en el xat, tenim 2 preguntes que en podem fer lectura. Bernat Vella, de Via Empresa, ens diu: hola, faig 2 preguntes pel xat. Quina diagnosi fa sobre l'estat de digitalització de les pimes? Com es garantirà l'accés de les pimes a les ajudes per la digitalització i quin paper ha de tenir l'administració en el suport a aquesta transformació? Aquestes em sembla que són les que tenim en aquest moment formulades. Endavant, senyor Blanco. Les estava aquí apuntant. A veure, vaig intentar respondre. Primer saludar a la Marta de Texford i respondre en l'àmbit dels ecosistemes industrials que sí, que hem tingut en compte dintre del que és tota l'elaboració del pla de recuperació, l'estratègia industrial europea i els ecosistemes, els 14 ecosistemes industrials que s'inclouen dins, i una mica aquest element també ens serveix de priorització, que després preguntaven en Joaquim. De cara al que seria el PERTE del sector tèxtil, estem treballant amb ell, ho sabeu, estem treballant de manera contínua amb vosaltres perquè creiem que aquí hem rebut moltes propostes, manifestacions d'interès centrades en tèxtil i economia circular, i això sembla, i a partir d'aquest nucli segurament podrem arribar a tenir un projecte bastant interessant que agrupi a bona part del sector, des de grans empreses, proveïdors de grans empreses, pimes i altres empreses a nivell de centres tecnològics i empreses, diguéssim, de l'ecosistema que segurament pugui ser d'interès. No hi ha un calendari
prefixat, així l'únic que sabem és que traurem el del vehicle elèctric i probablement després vingui el de l'agroalimentari, però posteriorment veurem i n'hi ha diversos com el tèxtil o el naval que estan força avançats i que estem treballant amb cadascun dels sectors. Respecte a la priorització, una mica el propi pla ja inclou 6 grans projectes, dos prioritzacions que ja ens venen donades i que són molt amples, evidentment, que és la transició ecològica i la digitalització. Això són 2 obligacions que qualsevol de les actuacions del pla ha de recollir. I, per tant, aquí molt estricta la comissió en fer seguiment, primer l'avaluació prèvia i després en fer el seguiment de què realment dediquem els diners a això. I segona, la priorització en quant a projectes estratègics. S'ha fet una primera que ja figura en el pla recentment aprovat, on està el vehicle elèctric, està l'agroalimentari, està l'aeroespacial, diguéssim, l'aeronàutic i espai. Està també l'àmbit de salut avançada, que serà teòricament després del vehicle elèctric, hauria de ser el segon en aprovar-se a nivell global, diguéssim, de tot l'àmbit de govern. I em deixo... I sempre... sí, el d'energies renovables i el de l'hidrogen, diguéssim, tot l'àmbit d'hidrogen. I, per tant, aquestes són les prioritzacions que s'han fet en quant al que són projectes tractors. Després, dintre totes les tecnologies, més a nivell de tecnologies o de conceptes, hi haurà, però a nivell fins a cansar, transició ecològica i transició digital. Per tant, això serà d'aquesta manera. I l'última pregunta, la pregunta relativa a hi haurà un nou pla, no, jo em referia a que estem parlant 21-23, els 70.000 milions d'euros de transferències i posteriorment hi haurà 70.000 milions d'euros addicionals, que això ja cada estat membre decidirà si el sol·licita o no i que seran 24-27 i que entenc que o serien per una ampliació de les actuacions que tenim en marxa, que posem ara en marxa, o requeririen un nou pla. Però el 24-27 ens agafa una mica lluny amb la feinada que tenim per endavant ara mateix. I després, però sí que realment, ara bromes a part, si un valora l'impacte que poden tenir aquests 140.000 milions que venen a ser a grosso modo, uns 12 punts de PIB, doncs, home, val la pena, anar al màxim de les oportunitats que hi hagi, per tant, si són 140.000, 140.000, i 2, prioritzar i fer una feina molt fina. Creiem que amb el pla de recuperació s'ha fet, veurem el seu efecte també d'aquí al 27, perquè l'impacte que tindrà d'accelerar transformacions sectorials en l'automoció, en el tèxtil, en altres sectors, serà molt ampli i, per tant, et permetrà fer transformacions sense recursos i no haver de fer adaptacions sense recursos, que són reconversions i que sabem que són molt dures i que aquí, per exemple, en el sector tèxtil les hem patit de manera molt dura durant molts anys. I, per tant, ara si podem acompanyar amb recursos fer aquestes transformacions, sens dubte serà molt positiu. I, finalment, a l'àmbit aquest de pimes, diagnosi, digitalització, a veure, va una mica per sectors. En l'àmbit industrial no està malament, ara no tinc aquí cap indicador a mà per donar en l'àmbit de digitalització de la PIME, però sí que hi ha altres sectors que estan molt més... I conforme baixem tamany i anem més cap a sectors serveis, encara hi ha molt terreny per desenvolupar en l'àmbit de digitalització. Per tant, hi ha molt camí a fer i també el que seria intentar posar tots aquests programes en marxa que, com deia, volen cobrir tot el cicle de vida, des de les situacions més bàsiques a ja actuacions més avançades de pimes que ja estiguin digitalitzades i que vulguin anar un pas més enllà.
Raül, no sé si... Hi ha dues preguntes més al xat, no sé si la tenim temps de contestar. Telegràficament la responc. Ens pregunten quin és l'organisme que convocarà i gestionarà els PERTEs. I la següent ens diu que si també hi haurà ajuts per a les grans, no enormes empreses. Sí, els ajuts, hi haurà ajuts per tot tipus d'empresa. No, jo he insistit en el tema de pimes perquè si no hagués insistit segurament la pregunta seria la contrària, de tot va a les grans empreses i no va a les pimes. O sigui, hi haurà ajuts per tota mena d'empreses i, per tant, són convocatòries com les que hi ha hagut habitualment, però amb més recursos. I respecte als PERTE, en el cas del vehicle elèctric serà el Ministeri d'Indústria. I en el cas de l'agroalimentari, el tèxtil o el naval, quan vagin sortint. En els altres casos dependrà del ministeri competent, és a dir, el de l'hidrogen serà transició ecològica, el d'aeronàutic i espai serà el Ministeri de Ciència i el de Salut Avançada segurament sigui Ministeri de Ciència acompanyat per Sanitat i per nosaltres, per Indústria. Per tant, cadascun anirà segons el ministeri que ho lideri. I ara sí que us he de deixar. Molt bé. President? Sí, dos comentaris molt ràpids per part d'Esperit que puguis marxar ràpidament. Per una banda, celebro perquè comparteixo totalment aquesta sensació de que la indústria està al centre de la política i de l'economia de la Unió Europea, no solament d'Espanya, per primera vegada en moltes dècades, el qual és una molt bona notícia i és una oportunitat única per reindustrialitzar el país. I, per altra banda, m'agradaria comentar també el tema que comentava vostè, que les pimes també rebrien recursos. Jo celebro sentir-ho i solament dic que espero que així sigui, que no es quedi solament a dalt i buscar la manera perquè vagi filtrant cap a les pimes aquests recursos que són tan necessaris. Res més per la meva part. Gràcies. Moltes gràcies, secretari. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Disculpar-me de nou per la celeritat i haver canviat l'horari i la previsió, que havia de ser una jornada tranquil·la, diguéssim, d'hora i mitja, però bueno, l'hem fet en 3/4. I emplaçar-nos a fer una trobada presencial, si no és ara a finals de juliol, principis de setembre, em comprometo a estar amb vosaltres i poder fer aquesta trobada ja presencialment. Li prenem la paraula. Molt bé. Gràcies. Gràcies i esperem contacte per seguir. Gràcies, Raül. Gràcies. I també seguim amb la jornada, donant la paraula. Gràcies, Raül. Seguim amb la jornada. Com deia el secretari, hem canviat l'ordre, però ara és el torn de la paraula de la senyora Montse González, tinenta d'alcaldessa i responsable de l'àmbit de desenvolupament econòmic i impuls administratiu de l'Ajuntament de Sabadell. Tenia previst fer la presentació del senyor Blanco,